El Parlament aprovarà avui la reforma de la llei de la funció pública que fa del català un mèrit en lloc d'un requisit, com fins ara per accedir a la majoria de llocs de feina a l'administració. La llei serà votada amb la majoria absoluta del PP i amb el vot en contra de l'oposició. A fora del Parlament, més d'un centenar de persones s'han manifestat en contra de la modificació de la llei. L'obra cultural va aconseguir en un temps rècord 12.000 al·legacions en contra de la llei de funció pública i mesos després va treure 50.000 persones en el carrer a favor de la llengua catalana. Serà fàcil veure com han badat davant una bona